Estem a la ruta de les golondrines, per tant, si traduïm, la ruta de les orenetes, però ens quedem amb les golondrines, i estem al Xamanxoia, mireu, 1900 i pico, estem just aquí al costat. I per què es diu així, aquest cim? És molt senzill. Diuen que fa molts anys va venir aquí un senyor que era xaman, i va sentir unes forces telúriques dalt d'aquesta muntanya, per tota aquesta zona, que el van com a arrelar al territori. A partir d'aquí, aquest lloc se'n va dir el Xamanxoia per la xoia del xaman, sí? La joia. Està claríssim, no? La joia de viure, la joia perquè era com la seva gran perla, i aquest senyor es va instal·lar aquí i molts adeptes van començar a venir a veure què passava, a conèixer aquest lloc tan important, i diu que van construir la secta de l'Arc de Sant Martí, l'Arco Iris. Si ho busqueu per internet ho trobareu. Qui diu secta, diu club de futbol, diu club d'amigatxos, diu partit polític, que tant li fa, eh? I es veu que es reuneixen de tant en tant. L'any passat van fer una festa per aquí baix que s'hi van estar tot un mes a la muntanya i vivint la natura i així com Déu els va parir i aprofitant tots els bolets que trobaven, que diu que al final estaven com una mica descol·locats o excessivament col·locats, no ho sé. Sigui com sigui, si voleu viure tot això, l'efervescència, el Xamanxoia. Te la ha contado toda ella, lo explica toda ella, que es la guía,